Què tal, com estan? A la noia patim ciberdelictes? La resposta és afirmativa. En parlarem d'aquí uns minuts amb els Mossos d'Esquadra i ens donaran consells per combatre aquests ciberdelictes que ens afecten. A més, en el programa d'avui serem a la Torre de Claramunt, coneixent les noves instal·lacions d'una fundació que treballa per a les persones amb discapacitat intel·lectual, la Fundació Gandhi. Parlarem d'una nova edició dels Premis Zoom d'Igualada, que seran la setmana vinent, i també amb joves de la República del Salvador que estan fent estada a la noia. A més, serem a la plantada de l'hort que ha fet l'Escola La Rosella d'Igualada i parlarem del Fons Català de Cooperació al Desenvolupament amb el seu nou president, l'igualadí Jordi Quadras. I, com dèiem, anem fins a la seu d'Igualada dels Mossos d'Esquadra, perquè segons dades del Ministeri de l'Interior, les estafes informàtiques han augmentat un 8,5% a la capital de la noia, a Igualada. Per parlar d'aquesta xifra, la Laia Cederols se n'ha anat a parlar amb la policia catalana. Sergi, doncs sí, el que volem saber és com ha augmentat aquest percentatge i consells per evitar, doncs, patir una estafa informàtica. Per això, qui ens acompanya avui és el sergent Jordi Casanoves. Bona tarda. Bona tarda. Augment de les estafes informàtiques a Igualada i a la comarca de l'Anoia, però hem de parlar d'un augment en general? Bé, hem de puntualitzar que sí, l'estadística ens marca que hi ha hagut un augment d'estafes informàtiques a la comarca de l'Anoia, però no és un fet puntual. És a dir, no és una cosa que repercuteixi només en la comarca de l'Anoia. Hem d'entendre que les evolucions tecnològiques ens comporten que tots aquests delictes es cometen per la xarxa. Què vol dir això? Que utilitzen el núvol tecnològic per consumar els fets delictius. Què vol dir això? Que l'autor i el lloc on es comet el delicte és la comarca de l'Anoia? No. La resposta és no. Val? El que sí que es comptabilitza és el lloc on resideix la víctima. Això podem extrapolar que els residents de la comarca de l'Anoia són més susceptibles de rebre estafes informàtiques? No. Si veiem tota l'estadística tant a nivell de la comunitat autònoma de Catalunya o el resta d'Espanya, inclús el resta d'Europa, veurem que aquest tipus d'estafa ha augmentat molt exponencialment. El perfil de persona que és víctima d'aquestes estafes informàtiques és molt divers. Sí, hi ha una amalgama d'edats. Retomant el que dèiem abans, la tecnologia la fa servir tant un jove de 14, 15, 16 anys com un avi de 80 anys. Si mirem la víctima, stricto sensu, pel seu any de naixement, veurem que el major número de víctimes d'aquest tipus d'estafa són gent jove o mitjana edat. Per què? Perquè utilitzen moltíssim més les noves tecnologies. Quines són les estafes informàtiques més freqüents? Destacaríem dues. La principal és la rebuda de missatges fraudulents que es fan esmascarar amb entitats bancàries que no són reals i que moltes vegades van acompanyades d'un correu electrònic també fraudulent, emmascarant una entitat bancària real. I l'altre és el que és utilització de targetes bancàries o ja sigui copiant la banda magnètica amb punts de compromís, etcètera, etcètera. I l'altre, doncs, que són sostrets mitjançant pàgines fraudulentes de mitjans de pagament, etcètera, etcètera. Per tant, destacaríem la rebuda de missatges fraudulents i la còpia o la usurpació d'aquella numeració de les targetes bancàries. En cas de ser víctimes d'una estafa informàtica com les que ara mateix esmentava, més important venir i denunciar. Sí, és necessari. És necessari perquè, si no, caurien amb la xifra negra en la qual nosaltres no podríem ponderar què és el que s'està succeint. I dos, és necessari perquè darrere d'aquests delictes possiblement hi hagi una compensació per assegurances o possiblement la mateixa entitat financera pugui veure una defecte de vulnerabilitat i siguin ressarcits aquestes ànims de lucre que ens han pres. És important venir a denunciar, però també és important protegir-nos. Què podem fer? Quins consells podem donar als nostres espectadors per evitar que siguin víctimes d'una estafa informàtica? La primera modalitat delictiva, que parlàvem de missatges fraudulents o correus fraudulents, és, sobretot, es poden obrir, però el que no es pot fer és clicar aquell enllaç que ve acompanyat amb el SMS o el correu. No hi ha cap entitat bancària a Espanya i a la resta d'Europa que acompanyi un missatge juntament amb un enllaç. Vostès poden rebre una part d'una codificació, una part d'una instrucció, però mai un enllaç. ¿Vale? Si entrem a les pàgines, inclús començant pel Banc d'Espanya o les entitats financeres, veuran que hi ha tota una sèrie d'instruccions que ens donen les entitats financeres per evitar aquest tipus de delictes. Inclús nosaltres, com a cos de Mossos d'Esquadra, fem moltes xerrades de prevenció a multi quantitat
de públic, ja sigui gent gran, gent jove, etc, etc. I l'altre és el que li diem la clonatge, copiar de dades de les targetes bancàries. Aquí el principal és on fem aquests mitjans de pagament. És a dir, que hi hagi una verificació de que aquella pàgina a la qual estem comprant productes sigui real. Vale? Podem fer una recerca per veure que hi ha unes opinions. Dos, en el cas de que paguem en establiments físics, no perden mai de vista la targeta. I moltes vegades, inclús el Banc d'Espanya recomana que agafem una còpia, el que és el resguard, del que paguem, perquè hi hagi una correlació entre el que ens han dit que val amb el que ens cobren. Vale? Majoritàriament serien aquestes les dues prevencions més necessàries per evitar aquest tipus de delictes. Doncs amb aquests consells acabem. Sergent Jordi Casanovas, cap de la Unitat d'Investigació, gràcies per acompanyar-nos avui al torn de tarda. I Sergi, prenem nota d'aquests consells de com ho hem de fer, doncs, per evitar ser víctimes d'estafes informàtiques. Seguim parlant justament del món audiovisual, perquè la setmana que ve se celebra una nova edició del Zoom aquí a Igualada, i per parlar-ne hem convidat la seva codirectora, Anna. Què tal, com estàs? Hola, què tal, Sergi? Ben tornada. Gràcies. Sí, passen ràpids els anys, ja ens veiem cada... D'any, de tardor. Sí. Anual nostra, perquè ja serà enrere el Zoom, que aquest any arriba amb aquest canvi de nom, no? Aquesta nova marca, els Premis Zoom. No? Els Premis Zoom. Com ha anat els... això? Bueno, és una evolució natural, jo crec, no? De tants anys, 20 anys, ara farem el 21, llavors, bueno, pues tot evoluciona, no? I hem, bueno, hem apostat per donar molta importància i molt relleu al que són els Premis Zoom, que porten, doncs, tots aquests anys i tenen, doncs, un gran nom en la indústria, en el sector, no? I llavors creiem que valia la pena, doncs, de potenciar-los. Serà el dissabte 25, no?, al vespre, a l'Ateneu Igualadí, aquesta gala que al final també preteneu que sigui una trobada del sector audiovisual català i espanyol. Sí, de fet és que no existeixen cap altres premis que reconeixen els continguts audiovisuals tant de televisions com de plataformes. Nosaltres omplim una mica aquest buit, una mica, doncs, ja com el cinema, doncs, té els seus Gaudí a nivell català, els Goya més a nivell estatal, i a nivell de programes i de continguts de tele i de plataformes no hi ha cap esdeveniment que reconeixi aquests continguts a nivell internacional. I bé, doncs sí que això genera una expectativa a la indústria, en els productors, a les televisions, i tenen interès en proposar els seus continguts, les seves propostes, els seus treballs, i que siguin valorats per uns jurats i que siguin premiats, no?, amb un Premi Zoom, clar que sí. Clar, el dia 25, que serà el dia de la gala d'aquests Premis a Zoom, sempre hi ha moltes cares conegudes, això a Igualada, que això ho heu aconseguit des de l'inici del Zoom. No sé aquest any ja, Anna, si sabem, escolta, quins famosos veurem. Bueno, són els protagonistes dels programes nominats als Premis, i després també, doncs, tenim uns Premis d'Honor, no?, que ens, doncs, sempre des del festival, doncs, volem homenatjar, fer un petit homenatge des d'aquí, doncs amb alguna persona rellevant, que hagi tingut una bona trajectòria, sobretot en televisió. I aquest any, doncs, els premiats d'honor seran el José Corbacho, que ens fa molta il·lusió, i amb ell també, perquè em sembla que és un dels primers premis que rep, no? I la Nina. I la Nina també, doncs, el seu paper de divulgació de la música en la tele, no? Premis d'honor que també decidiu, no?, l'organització. Sí, això és una decisió interna amb el Jordi Comelles i el Pep Valls, que formem aquest nucli organitzatiu. Sí. I bé, doncs, ho debatim, ho parlem i veiem, doncs, quines poden ser les figures que ens agradaria que s'acostessin a Igualada i que nosaltres i fer-los aquest homenatge. El dissabte 25, a més, es podrà veure, com sempre, per Canal Taronja, aquesta gala dels Premis Zoom. Suposo que hi hauran moltes sorpreses. No sé si hi ha alguna ja, Anna, que ens puguis avançar, que estigueu preparant, o bueno, encara no podem fer spoiler. No, ens agrada una mica retenir la sorpresa, no?, per una mica per la gent que ve, no?, i que fa l'esforç de venir, sobretot la gent de Barcelona i la gent d'Igualada, no? És una gala molt xula, que es disfruta. És una gala molt... La veritat és que sí, que sempre ens diuen, ai, que bé, que ha passat ràpid, perquè sempre, no?, els premis, que una gala de premis d'allà, un rere l'altre, els discursos, els agraïments, no?, que es pot fer feixuc, però
És que sempre ens diuen que passa molt amè, que és divertit, i sí que bueno, tens aquest contacte amb els protagonistes dels programes que veiem a les pantalles, no? Les petites pantalles, i ara doncs, tens l'oportunitat de veure'ls en persona i de fer-se fotos i conèixer-los, i aquest acostament, no? de traspàs a la pantalla amb el públic, o sigui, que traspassem la pantalla i arribem als protagonistes, i bueno, sempre hi ha música, i aquest punt local a vegades sempre d'apostar, sí, no? Per algun grup de la zona. No? Sí, sí, això també sempre l'any passat doncs, amb la sèptima tastada va ser super un èxit, no? I bueno, val la pena doncs, també apostar pel talent local, clar que sí. Una aposta a nivell nacional, però que al final també incorpora el que hi ha aquí de la terra. Sí, no? També, o sigui, amb aquest canvi de format amb els premis sí que hem volgut mantenir la secció Quilòmetre Zero, per donar a conèixer doncs, també les produccions que es fan aquí, les que es puguin estrenar, doncs que es puguin estrenar, moltes vegades no s'han vist, i aprofitem una mica l'estructura per projectar i per acostar, no?, també aquests continguts al públic d'aquí. Clar, els Premis Zoom, s'hi han d'inscriure, els programes, els documentals, les projeccions audiovisuals, en definitiva, hi ha hagut una vuitantena d'inscripcions, però clar, de 14 països diferents. Sí, sí, clar, és que bueno, portem uns anys, llavors bueno, ens arriben de... Que arribem fora de fronteres, sí, Anna. Sí, aquesta és la particularitat, no?, és la internacionalització i valorar doncs, coses que aquí no ens arriben per temes de distribució, o de drets, i que llavors aquí doncs, els podem conèixer. No? És veritat que nosaltres obrim la convocatòria, les teles i les productores ens envien els programes, després hi ha una comissió que selecciona per categories, no? Hi ha la categoria de ficció, que és la nostra columna vertebral, no? El motiu del Zoom, apostar per la ficció a la tele, i després vam ampliar doncs, el que són programes d'entreteniment, culturals, esportius, magazins, no? És una mica tot una mica el croquis de la selva de continguts que hi ha, no? Una mica seria com del que ens arriba a triar el que ens sembla que és de qualitat i per donar-ho a conèixer, una visibilitat, prestigi, no? I amb el reconeixement. Un jurat professional és el que vota aquests guardons de la secció oficial, no? Però després també hi ha l'opció de que des de casa també podem votar aquests premis DO Catalunya, no? I escollir nosaltres el guanyador o guanyadora d'aquest premi. Exacte, sí, sí. O sigui, el que és la secció oficial doncs, té un jurat professional, doncs, són gent del sector que tenen una mirada, doncs, que poden ser doncs, la mirada des d'un director, un guionista, una actriu, i llavors, bueno, doncs, ells parlen i decideixen al final què. Però també hi ha el Premi DO Catalunya, que és la plataforma bueno, de vins, no? De denominació d'origen Catalunya, que són col·laboradors, patrocinadors del festival des de fa molts anys, i amb ells doncs, organitzem el premi del millor format en català. I a través de la plataforma de la seva web es pot votar al públic, tothom, doncs, quin és el millor programa en català. Els Premis Zoom el dissabte 25 a l'Ateneu, que a més es podran veure també per aquí, per Canal Taronja i les teles locals. Anna, quines activitats hi haurà? Perquè el Zoom no és una cosa d'un dia, sinó que sempre s'ha fet aquesta aposta per durar més d'un dia a Igualada i per muntar alguna activitat paral·lela, sempre entorn al sector audiovisual. Anys enrere heu fet aquesta aposta pels videojocs, no? Que havia funcionat molt bé, involucrant entitats i streamers d'arreu del país. Que ens heu preparat per enguany els dos dies abans, no? Del 23 al 25. Sí, tenim les programades unes classes matinals que són un èxit per les escoles i per instituts de batxillerat, una mica ja més, amb una edat més gran, i l'escola Gaspar Camps, doncs, que venen a fer les classes, diguéssim, deixen les seves aules per venir al que seria l'aula del Zoom, i intentem doncs, parlar una mica més a nivell professional, però sempre doncs, a mi, del que és la creació d'un format, com es crea, com es fa, quines particularitats té, no? Programes que ja estan en emissió. I llavors tenim doncs, amb el format Això no és una cançó, per exemple, de TV3, amb el Ramon Gené, doncs, ens vénen a explicar aquest tipus, o per exemple doncs, com s'organitza un càsting, que això sempre és molt interessant, no? I això serà aquest any? Això serà aquest any, sí, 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 sí. I bueno, hi ha alguna sorpresa d'algun actor igualadí que està triomfant
amb una sèrie Movistar, no?, que és el Biel Rossell, i bueno, doncs ell vindrà, ens explicarà doncs, com és també tot aquest procés, no?, de presentar-se un càsting, quines són les proves, tot això, per acostar aquesta la professió de l'audiovisual, en aquest cas en aquesta faceta de càsting, però també pues en el tema del muntatge, per exemple, no? És acostar aquesta professió als estudiants perquè, no sé, els hi piqui la curiositat i que pugui ser una via professional per ells, perquè no? Clar que sí. Unes Zoom class destinades, en aquest cas, a Col·les de la Noia. A Col·les de la Noia, exactament. Sempre fem una convocatòria, llavors doncs venen a omplir el teatre, tant de, bueno, de primària, quan el contingut és per primària, o de batxillerat, no? Quan és una mica doncs, més pro, no? O l'Escola d'Adults de Gaspar Camps, per exemple. Uns premis a Zoom, 21ena. 21ena edició. Ah, jo és que fa tants anys, Anna, que estem amb el Zoom, que ara ja no me'n recordava si els 20 els havíeu fet l'any passat. Va ser l'any passat. Sí, és que el temps passa, i hem passat una barrera. El temps passa molt ràpid. Mare una barrera. I suposo que això té futur, eh? La idea és continuar amb aquest projecte, anar-lo redactant. Sí, pensem que si nosaltres volem, és a dir, si la gent que estem darrere organitzant i doncs a cada any, que no et creguis, que també tenim els nostres, de dir, bueno, què fem, és no? És un projecte gros, és un projecte que al final de és difícil anys, de muntar. Però si continuem tenint les ganes, doncs us continuarem fent. I també veiem que també una mica el feedback del que de l'interès que hi ha, no? I veiem que sí, que ens tiben, que ens diuen, bueno, i l'any que ve, doncs, bueno, doncs nosaltres doncs ens animem i l'any següent hi tornem a ser, i amb això doncs han passat 21 anys. Clar que sí. Qui dia passa any empeny. Exacte. I això, Anna, no us ho treu, Quico. Doncs, Anna, estarem molt pendents dels Premis Zoom la setmana que ve, del 23 al 25, i el 25 a la gala del Zoom, que més es podrà veure per aquí per la tele. Anna, que vagi molt bé. Moltes gràcies. Ens anem veient. Gràcies per acompanyar-nos. I ara el que fem nosaltres és anar fins a la Torre de Claramunt. Allà una fundació sense ànim de lucre al servei de les persones amb discapacitat intel·lectual ha inaugurat unes noves instal·lacions. És la Fundació Gandhi, i el Guillem els ha visitat. La remodelació més important és aquest mòdul que tinc aquí al darrere. Ara el veurem, però abans us haureu d'esperar una mica perquè el que volem també és parlar de la filosofia que hi ha aquí a la Fundació Gandhi i com atenen a les persones que estan residents aquí. Per parlar-ne tenim amb nosaltres a l'Ariadna. Bona tarda. Hola, bona tarda. L'Ariadna és treballadora social aquí i tu ens pots explicar una mica més quina és la filosofia d'aquesta fundació. I tant. Doncs bona tarda. Mira, la Fundació Gandhi és una entitat sense ànim de lucre que atén a persones amb discapacitat intel·lectual des de fa més de 35 anys. Aquí tenim dos serveis, un de llar residència i un altre de teràpia ocupacional. Les persones que viuen actualment al centre formen part de la residència durant les 24 hores del dia i no marxen. Aleshores, últimament hem fet un nou espai de convivència per afavorir el seu benestar i fer les estades més tranquil·les. Aquest nou espai de convivència disposa de tres habitacions noves, tres lavabos nous i un menjador nou. Ara ho anirem a veure. També heu reformat alguna part exterior i ens pots dir una mica aquí fora si fan moltes activitats, no? Quins espais hi teniu, tot i que no els puguem veure perquè ja s'està fent fosc? Doncs mira, aquí comptem des de fa 3 o 4 anys amb un jardí terapèutic en el que les persones amb discapacitat intel·lectual que se'ns han fet grans poden treballar sense barreres físiques. D'altra banda, amb aquesta remodelació hem obtingut un espai asfaltat en el que persones amb cadires de rodes, caminadors i dificultats de la marxa poden desplaçar-se lliurement per l'entitat. Aquesta zona per on estem, no? Precisament. Exacte, per aquí mateix. Després també disposem d'una granja, d'un jardí terapèutic, com ja us he comentat, i d'un hort, en el que cultivem les nostres pròpies verdures i les nostres pròpies hortalisses. Quantes coses teniu aquí? Et sembla si entrem ja i anem a veure aquest nou espai que teniu? Endavant. Què puc veure aquí? Aquí teniu el nou menjador, on les persones ateses doncs, hi dinen. Hem dividit els espais de convivència, com us comentava, en dos, i així poden fer la seva estància més tranquil·la. Aleshores, també hi ha tres habitacions noves. Actualment encara no estan ocupades, però la idea és fer una ampliació de 5 persones més.
Perquè actualment quants residents teniu? Tenim 19 persones. I quin equip professional sou aquí? 19 persones també. Perquè es faci una mica una idea a la gent de quina és l'atenció que hi ha aquí, no? Sí, la ràtio, la veritat és que la proposta del patronat és fer una atenció amb molts professionals per tal que la persona realment garanteixi un benestar. Doncs, Ariadna, moltes gràcies. Si et sembla, me'n vaig a parlar amb l'Anna. L'Anna és monitora aquí a la Fundació Gandhi. Bona tarda. Hola, bona tarda. Com estem? Molt bé. Tu ens pots parlar una mica més de les activitats més concretes que fan els residents, no? Sí, l'STO està enfocat a fer diverses activitats per tal de potenciar les seves capacitats i la seva autonomia. I bé, doncs tenim diversos espais de treball on duem a terme doncs, diferents activitats, com per exemple tenim la granja, tenim el jardí terapèutic, l'hort. També venen altres professionals externs a fer activitats com psicomotricitat, teràpia de gossos. Què els hi aporta tot això als residents? Com et comentava, doncs, potenciar les seves capacitats, la seva autonomia. És com un espai de treball. Mm-hmm. Tu vens a presentar un programa aquí i nosaltres anem a la granja, anem a l'hort, depèn de cada persona. I el que no volíem fer abans de marxar d'aquí és parlar amb un d'aquests residents. El tenim aquí. És el Manel. Manel, com estàs? Manel Gómez. Escolta'm, quin és el... Quina és l'activitat que més t'agrada de les que fas amb l'Anna? El galliner. Com és això? Perquè m'agrada. T'agrada recollir els ous? Sí, i el menjar, i l'aigua, i el pa. El pa no tenia, hasta el divendres. Escolta, i amb l'Anna com t'hi portes? Bé. Sí? Fas cas? Sempre. Canviem de tema. Igualada està celebrant aquests dies els 30 anys entre l'agermanament de la capital de l'Anoia, de la ciutat, i la comunitat de Nova Esperança, El Salvador. Una delegació de Nova Esperança ha estat de visita a Igualada i amb ells hi ha estat la Laia Cerarols. Com deies, 30 anys d'aquest agermanament i qui ens en pot parlar és el Carles. Carles, bona tarda. Hola, molt bona tarda. Una xifra important arribar a aquest 30è aniversari, què suposa? Doncs bé, són molts anys d'històries, són un centenar llarg de persones que han viatjat a la comunitat de Nova Esperança. Hi ha moltes anècdotes, molts projectes, moltes històries per explicar, però aquest any estem, això, centrats en la celebració del 30è aniversari. A més, ara feia uns 7 anys que aquí a la ciutat d'Igualada no rebia una delegació de Nova Esperança. No, l'última persona que havia vingut era William Guardado, un anterior professor del projecte de música, i aquest any tenim un dels coordinadors del projecte de música i altres joves vinculats al projecte. Doncs Carles, si et sembla, anem a conèixer els protagonistes que han vingut fins aquí, fins a Igualada. Rigo, muy buenas tardes. Hola, buenas tardes. Estos días estáis visitando centros educativos aquí en Igualada y tú te encargas de contarles la historia de este hermanamiento. ¿Qué les explicas? Bueno, un poco de cómo nace nuestra comunidad a través de un proceso que se dio, bueno, se inicia la guerra en los años 80, y algunas familias quedan vulnerables y pues se llevan a un refugio, viendo que se miraba un poco con riesgo, una entidad que era ACNUR los lleva al país vecino de Nicaragua, donde están 11 años allá, prácticamente lo que lleva la guerra en nuestro país, que fueron 12 años. En el año 91 se regresan las familias hacia El Salvador y luego se establecen en la zona del Bajo Lempa, ahí nace la comunidad Nueva Esperanza, una zona boscosa, zona muy tropical, y se comienza a construir nuestra comunidad, bueno, cortando árboles para hacer nuestras casas, no se tenía agua potable, se tomaba agua del río, y se comienza en este proceso, porque ya en Nicaragua se había trabajado en cooperativa, y se viene a lo mismo, a trabajar en comunidad, se agregan algo otros, ya familias en el 92, que finaliza la guerra, que se dan los acuerdos de paz, en ese año justo también llegan unos amigos de Cataluña, ocho, una delegación de ocho, y se enamoran de nuestra comunidad y luego en el año 93 y se inicia un hermanamiento de amistad en este año. Un hermanamiento donde la música tiene un papel muy importante. Tony, tú te encargas de este proyecto. ¿Qué les cuentas a los chicos de Igualada? Bueno, les cuento que es un proyecto que nace gracias a la solidaridad, el cual pues ha formado a muchos jóvenes, adolescentes, y que en sus inicios pues era la parte psicológica que el gobierno nunca atendió. Entonces atendía a niños, jóvenes y a las comunidades, brindándoles la música como esa parte psicológica, ¿verdad? Para que olvidaran los problemas, los traumas que traían de la guerra. Y con el paso del tiempo pasó a formar parte pues de la parte de prevención social, cuando empezaron las maras. Aquí pues los jóvenes tenían el espacio y lo tienen para alejarse de las maras.
Iñoto formó parte de este proyecto musical y ahora sigues formando parte del proyecto. ¿Cómo fue tu experiencia? Sí, yo sigo siendo parte del proyecto de Música para la Esperanza. Bueno, y con los jóvenes acá vengo a contarles lo que es la historia de cómo se... lo que es, trata de que las estructuras criminales de El Salvador, de las pandillas y todo eso, y que gracias al proyecto de música yo no caí en esa red. ¿Y qué es lo que más te está gustando esos días? ¿Que estás conociendo Igualada? Sí, conociendo Igualada, y que hay muchos amigos que fueron a El Salvador en aquel tiempo, cuando yo era un niño, y también lo que más me orgullece es que mi hijo también es parte del proyecto de música per l'Esperança. Justament aquesta comunitat que ara estàvem coneixent, la Nueva Esperanza d'aquí de la comarca, és una de les moltes entitats que treballen amb els ajuntaments per després participar en el Fons de Català de Cooperació al Desenvolupament, que ara té un president anoienc, que és en Jordi Quadra. Jordi, què tal? Hola, molt bé. Fa res, 2-3 setmanes que estàs amb aquest nou càrrec. Eh? Aquesta responsabilitat, que és una responsabilitat que és la representació institucional del Fons Català de Cooperació, compartida amb alcaldes i regidors de més de 300 ajuntaments de Catalunya, amb pluralitat política i amb un objectiu, que és treballar per la cooperació internacional. Un fons solidari que treballa per les problemàtiques que hi ha a nivell mundial, no? Com poden ser les guerres que n'estem vivint malauradament, les pandèmies com les que hem passat, no? I tots els conflictes que hi pugui haver a nivell internacional. Sí, el Fons Català de Cooperació va néixer l'any 86, per tant, obrim també el mandat del que serà el 40è aniversari, un punt extra d'il·lusió, doncs, per obrir aquest mandat. I, com tu bé dius, treballa en això, en la cooperació internacional, als països més empobrits. Empobrits per què? Empobrits per la situació social, econòmica que viuen, empobrits o desfavorits pels desastres naturals que puguin haver patit, o per les guerres, pels conflictes que hi ha oberts arreu del món. I on se situen aquests països? Doncs el que s'anomena el sud global. Els podem trobar des de l'Amèrica Llatina, fins a l'Àfrica, fins al Pròxim Orient, Euràsia, que és allà on treballem des del Fons Català de Cooperació, amb una 50-60 de projectes que en aquests moments estan en marxa de manera simultània, i altres que s'estan preparant i altres que acaben. Són uns projectes que s'acostumen a treballar post-catàstrofe, no? No sé com enfocar-ho, no? Que s'ajuda un cop han passat les desgràcies, no? Ara em comentava que estan treballant en aquest terratrèmol del Marroc, que ja va passar fa un mes i mig, més o menys, no? al setembre, sí. I és ara quan s'està actuant. No? Hi ha projectes que no depenen de si hi ha un desastre natural o si hi ha un conflicte, sinó que es treballa de manera contínua, i alguns ja porten molts anys. Per exemple, hi ha en marxa un projecte a la vall del riu Lempa, a l'Amèrica Central, que consisteix en sanejar les aigües d'aquest riu, o hi ha un altre projecte al Senegal que es diu Perímetres Agrícoles, que consisteix en que les dones d'aquest país puguin tenir un espai de cultiu i puguin generar els aliments que després consumiran o que després vendran, i que sense l'aportació del fons no tindrien els recursos per tenir un tros de terra, un espai on cultivar, ni tampoc per fer després la venda i la subsistència que això suposa, no? A banda d'aquests projectes, que són molts més, i he posat aquests dos com a exemple, doncs també hi ha les campanyes quan hi ha una emergència. Va ser en el cas d'Ucraïna, que es van recollir més de 700.000 euros i es van fer projectes, per exemple, en Pallassos Sense Fronteres per la salut mental dels infants que estaven en centres d'acollida, o també projectes de suport a les dones que han patit violència masclista i que van haver-se de desplaçar per la guerra d'Ucraïna. I en el cas del Marroc, doncs, s'ha fet el mateix, una campanya de recollida de fons especial per aquesta emergència. S'han recollit més de 300.000 euros. Alguns projectes es van fer ja en el primer moment, tant com es va poder, però ara s'estan preparant aquells projectes més a curt o mitjà termini, que una vegada aquests territoris deixen de tenir tot el focus de l'opinió pública, el Fons Català de Cooperació està allà per fer projectes amb les comunitats, amb les víctimes, que duren més del que és l'atenció a l'emergència del moment. En aquest cas, la solidaritat acaba venint de nosaltres, no? Dels ciutadans. Sí, és un fons que es nodreix dels recursos que els ajuntaments, que són socis, hi destinen. També les quatre diputacions, també l'àrea metropolitana de Barcelona i altres organismes locals, com la Federació de Municipis o l'Associació Catalana de Municipis. És l'eina, per entendre'ns, que tenen els ajuntaments
per fer polítiques de cooperació internacional. A molts pobles i ciutats del nostre país hi ha entitats que treballen en l'àmbit de la cooperació, en projectes concrets en altres comunitats, en altres països. A Igualada hi ha més de 20 entitats, per exemple, que reuneixen en el marc d'Igualada Solidària i totes elles tenen projectes en diferents parts del món per ajudar comunitats, projectes de cooperació, de solidaritat. Com aquesta Nueva Esperanza, no? Exacte, com aquest reportatge que heu emès ara amb aquesta comunitat de Nueva Esperanza, on a través de la música s'ajuda a molts joves a tenir una sortida que no sigui les mares, que són mares, és allà com es diuen les bandes, o les bandes que evidentment no és la sortida, perquè és violència, no és la sortida que es vol per joves, i en aquest cas es treballa a través de la música aquesta altra sortida pels joves. Però sí, són projectes que neixen des dels ajuntaments, des de les entitats, i el fons és l'eina que tenen per poder-ho dur a terme, perquè el fons té personal en aquests països, té una delegació a l'Amèrica Llatina, té una delegació a l'Àfrica, té un equip de més de 20 persones, tècnics especialitzats en cada un dels temes que fan possible tots aquests projectes amb els socis que hi hagi a cada un d'aquests països, ja sigui una entitat o sigui un ajuntament. I per tant, al fons, és aquesta eina que casa la voluntat de fer projectes de cooperació en com poder-los realitzar amb èxit als països que els necessiten. Actualment, si no m'equivoco, són uns 300 ajuntaments catalans, no?, que formen part d'aquest Fons Català de Cooperació al Desenvolupament, però se'n deuen poder sumar més, no? Sí, són els socis que els anomenen. Sí, poden sumar tots els socis que vulguin, tots els ajuntaments que vulguin, que tinguin ganes de fer aquests projectes de cooperació internacional i fer una aportació per la cooperació i per la solidaritat pels països empobrits. De moment són més de 300, hi ha hagut un creixement els darrers anys, i un altre dels objectius d'aquest nou mandat també és créixer. En aquests moments l'esforç del fons són més de 5 milions d'euros que es posen a disposició de tots aquests projectes, i com més socis hi hagi, més projectes es podran fer. La seva feina durant aquest mandat serà captar, entre d'altres, captar nous socis, nous ajuntaments, que suposo que han de complir uns requisits per poder ajudar al fons. Sí, han de complir els requisits, que és primer tenir la voluntat, tenir la sensibilització de fer polítiques de cooperació, de solidaritat. També és recomanable que en aquest municipi hi hagi alguna entitat o hi hagi alguna comunitat que treballi en projectes d'aquest tipus, i després un altre dels ideals és que compleixin amb el 07, que és aquesta política que des de Justícia i Pau es va demanar a l'Estat ja a finals dels 80, a principis dels 90, que les administracions públiques dediquin un 0,7 dels seus recursos a les polítiques de cooperació i solidaritat. Hi ha diferents ajuntaments que ho compleixen, hi ha d'altres que no hi poden arribar, però l'objectiu és que s'hi acabi arribant. Igualada, per exemple, és un dels ajuntaments de Catalunya que compleix amb aquesta aportació del 07. I que en forma part, suposo que al final són municipis més grans els de Catalunya els que poden donar un cop de mà, no? Sí, que no sí, pas sí, micropobles sí. Catalans. Exacte, totalment. Igualada, a més, forma des de fa molts anys de la Junta Directiva del Fons Català de Cooperació, i és una de les ciutats que està molt conscienciada, a part d'aquest grup de treball que li comentava, de més de 20 entitats que en el marc d'Igualada Solidària es reuneixen periòdicament per pensar, per decidir projectes i per fer efectives aquestes polítiques de cooperació i solidaritat. Dèiem que no fa quasi ni un mes, no, que ha aterrat en aquest càrrec, però li han plantejat ja sobre la taula quins són els projectes que hi ha ara en marxa dins del fons, o amb quins s'ha de treballar, o quins ha pensat que es pugui treballar. Sí, d'entrada tenim un gran repte, que és la guerra a Gaza, que evidentment aquí serà un dels grans punts d'actuació. En aquests moments no hi podem actuar perquè no s'han obert corredors humanitaris, però quan s'obrin corredors humanitaris i es pugui fer política sobre el terreny, evidentment al fons hi serà, i aquest jo crec que és el gran repte que hi ha en aquests moments, d'atendre sobretot les víctimes i demanant també un alto el foc i que es deixi de vulnerar el dret humanitari internacional com està passant en aquests moments. Però és un conflicte que estem seguint molt de prop i que quan sigui possible el Fons Català de Cooperació hi serà. La gent que pertany a aquest fons ha de viatjar molt, suposo, està al costat d'aquests països més desfavorits, no?, en els quals s'actua que ha passat una emergència o no, li tocarà molt viatjar?
Més que viatjar, jo crec que el que hem de fer és que les persones que s'han de beneficiar d'aquests projectes se'n puguin beneficiar. I si és imprescindible fer una visita, doncs fer-la, però no és l'objectiu. El que s'ha de fer és que els projectes funcionin i que tirin endavant. No sé si ara amb aquest nou càrrec li implicarà més estar més a Barcelona que Igualada. No, jo estic a Igualada. Igualada és la meva ciutat, la ciutat per la qual estic compromès. A nivell laboral, treballant, vull dir. No, a més, aquest càrrec del Fons Català de Cooperació, això no és treball, això és un servei, perquè no té absolutament cap remuneració ni cap retribució. Per tant, és una figura representativa, que s'han de prendre decisions, però és una figura que es fa per aportar. I que es fa en base que tu ets regidor d'un ajuntament. És a dir, qui està al capdavant, fins ara havia sigut sempre un alcalde d'algun municipi dels que en formen part, juntament amb una junta directiva. És la primera vegada que una persona que no és alcalde ocupa aquest càrrec i la funció és aquesta, però tu pots ocupar aquest càrrec o estar a la junta directiva. Estic acompanyat de 23 alcaldes i regidors a la junta directiva de tots els partits polítics, per tant, hi ha una diversitat ideològica absoluta, però tu ets això en base que ets regidor d'un ajuntament, si no, no ho podria ser. Per tant, la base és ser regidor a l'Ajuntament d'Igualada i treballar per un projecte de futur a la nostra ciutat i d'alternativa política. I que al final aquí també es treballa per la solidaritat, que aquí ja no hi entren els colors polítics. No, per això és un espai molt de consens, a més, històricament ha estat així, i on a la junta directiva hi ha tot, hi ha el Partit dels Socialistes de Catalunya, però també hi ha Esquerra Republicana, Junts, En Comú Podem, hi ha la CUP, hi ha un parell de candidatures independents, i per tant el denominador comú és la solidaritat, la cooperació internacional, i això crec que ens uneix a tots, i per tant és un espai de consens per treballar des de Catalunya i des del municipalisme a Catalunya amb aquest objectiu. De fet, aquí, si no m'equivoco, també l'havien de votar a la seva candidatura, no? Que va ser aprovada per unanimitat. Per unanimitat a l'Assemblea, sí. Un projecte que arriba ara, dèiem que a nivell local, doncs, també les persones hem de saber, no?, com funcionen aquests projectes, que és a través de les entitats que després, en col·laboració dels ajuntaments, doncs, venen cap al fons, no?, o s'ajuda al fons. Dèiem que aquí a Igualada hi ha una vintena d'entitats, uh-huh, no?, que hi participen. Té previst trobar-se amb elles o anar a veure com funcionen aquestes i d'altres municipis catalans, eh? Sí, de fet, jo ho vaig dir al primer moment, vull que la primera trobada amb entitats sigui a Igualada, i ja la vam fer el dia 8 de novembre. Vam participar jo, juntament amb el director del fons de l'Espai d'Igualada Solidària, on vam poder presentar-nos davant de totes les entitats, i això sí que ho tenia molt clar, que volia que el primer contacte amb entitats solidàries de cooperació fos a la meva ciutat, fos aquí a Igualada, on hi ha un teixit potentíssim en aquest àmbit i un històric de fa molts anys de persones que estan compromeses amb projectes d'aquest tipus. I suposo que si hi ha entitats que es volen sumar al projecte, ho deuen poder fer d'arreu del país. Sí, les entitats, una entitat ha d'estar formada legalment, i aleshores hi ha convocatòries per demanar recursos, per presentar el projecte, i els tècnics del fons avaluen aquell projecte, i si passa els filtres que ha de passar, doncs obté els recursos per poder-lo fer, i després justificar-lo, controlar que tot vagi on ha d'anar, i això es fa també amb qui està sobre el terreny, que també forma part del fons. Doncs, Jordi Quadras, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. Veurem com evoluciona. Esperem que hauríem d'intentar no haver d'actuar en totes aquestes situacions. Sí, ho vaig dir al discurs de l'Assemblea, quan vaig ser escollit president, ho vaig dir que sembla un oxímoron, una contrarietat, no? Però l'objectiu hauria de ser que institucions com el Fons Català de Cooperació deixessin d'existir perquè no fos necessari fer cooperació internacional. El que voldria dir és que els països desfavorits o els països empobrits o els conflictes al món o els desastres naturals han deixat d'existir i la igualtat ha sigut possible. Aquest és l'objectiu, seria l'objectiu que tindríem. També vaig fer referència a la cançó Imagine de John Lennon, no? Aquest seria l'objectiu, que tot el que explica aquesta cançó
pogués ser veritat i institucions com el Fons Català de Cooperació ja no fossin necessàries. De moment, mentre s'ha de seguir treballant i mentre puguem aportar tots plegats el nostre granet de sorra, doncs benvingut serà pels que pitjor ho passen. Jordi, moltes gràcies. Moltes gràcies. Molt bé. Nosaltres el que fem ara és anar fins a l'escola La Rosella d'Igualada, que coincidint amb el Dia de l'Alimentació Ecològica, va fer la seva tradicional plantada a l'hort amb el suport del col·lectiu Eixarcolant i fins allà ens n'hi vam anar per veure com han treballat els més petits de la casa. Jo ja m'he agafat un planter, que en aquest cas és una orella de ruc, una variant d'enciam, un dels planters que poden plantar la canalla juntament amb els seus pares, i sembla que es comença a animar la cosa, eh? Osias, bona tarda. Doncs sí, bona tarda, ja està llançat això, ja tenim a tots els nens plantant i a veure què sobreviu. És una festa que de fet fa anys que feu, només que aquest any coincideix amb aquesta setmana bio. Sí, bueno, fa anys que fem, jo no, perquè això és un AMPA que va canviant molt cada any, així que això ja ve de molt lluny. I sí, l'objectiu inicial sempre ha estat ajuntar les famílies i que es coneguin, i aquest any com hem intentat ajuntar-ho amb aquesta setmana bio, ja que es tracta de plantar l'hortet de l'escola. És a dir, és una bonica manera de començar la temporada, no?, amb les famílies interactuant entre elles. Exactament. I a banda omplint aquest hort. Exactament. I així poder conèixer-nos i a veure si surt alguna cosa que puguem menjar. Moltes gràcies, Eusias. Ara anem a parlar amb el Ramon, que el veiem molt enfeinat, des del col·lectiu Eixarcolant. Sí. Ramon, bona tarda. Bona tarda. Tu ets l'encarregat de portar tot aquest planter perquè la canalla i les famílies puguin planter, plantar. Sí, ens van dir que vinguéssim i portéssim planter i també una mica de terra i unes llavors per plantar. I després també volien fer un tastet de del que fem amb el col·lectiu Eixarcolant al Forn de Jorba i a l'Obrador, i tenim aquí, si voleu, bueno, després ja ho ensenyarem. Sí? Què hi teniu exactament? Unes galetes, veiem? Galetes, tarats, crackers, que és el que fem nosaltres, el que estan mostrant ara són els crackers, que són en Porta Nortiga, ho tenim aquí posat a l'etiqueta. Després són els tarats, que és perquè tenen una forma una mica estranya, els hi vam ficar aquest nom de tarats. És a dir, que aquí avui, a part de plantar, també breneu, eh? A part de plantar, berenem, això ens van dir de l'escola. Nosaltres ens van dir que hauria berenar i que plantaríem i hem portat. Hi ha la coca també de forner, que una part és amb pinyons. Perquè una cosa, Ramon, tornant en aquest planter, quines variants heu portat i explica'm com s'ha de plantar bé un d'aquests enciams. Vale, ho faig també, ho mostro una mica. Hem portat tres enciams diferents, hem portat un parell d'esqueroles, una crec que és la de Cabell d'Àngel, l'altra tots els noms els tinc, allà tenim la Marta que sap més dels noms, però hem portat enciam orella de ruc, que és aquest que queda més al centre. Han portat enciam francès, que és aquest d'aquí més petitet, el més aplanadet, l'orella de ruc, i allà tenim enciam escaroleta de Carme, que és a l'altra safata. Bueno, és veiem per allà la canalla, que ja està removent la terra, eh? Aquí es veuen unes bledes, també hem portat unes bledes, i tenim unes cols i uns bròquils que segurament no els farem perquè estem una miqueta fora d'època. Doncs us deixem, que seguiu, que et veig enfeinat. I després, allí està ensenyant ara els testos, els hi farem també als nens que omplin un test, fiquin unes llavors de rúcula, o d'enciam, perquè ho portin a casa, ho reguin i tinguin una planteta a casa també, o si la volen després transplantar aquí a l'hort. I no t'he ensenyat com se fa, però bueno, s'ha d'estovar la terra i quan està toveta, doncs ficar el planter i que et quedi ben bé les arrels del planter que hem portat en contacte amb la terra. Moltes gràcies, Ramon. Et veig enfeinat, eh? Ara ho seguim. Mira, moltes gràcies. Volem parlar també amb la directora de l'escola de Rosella. Bona tarda, Elisenda. Hola, bona tarda. Sou una escola que teniu molt present el fet de que sou escola verda. Sí. I aquest és un dels projectes que integra, diguem-ne, aquest, sí, el concepte d'escola verda. Sí, és dels primers projectes que vam fer com a escola verda. Fa des del 2012 que estem dins d'escoles verdes i ara ja formem part de la CHESI. Llavors, bueno, fem dues plantades l'any. Una és la primera, que és aquesta, amb les famílies, i la segona és a la primavera. Veiem ja la canalla disfrutant, eh?, amb tots els pares i mares. Sí, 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 és, bueno, és una activitat que els agrada, amb els nens, pues, estar amb els pares els agrada i sempre, bueno, una activitat amb la família sempre és un èxit. Doncs acabeu de gaudir d'aquesta tarda, d'aquesta plantada, Elisenda. Molt bé, moltes gràcies. Una plantada d'or, ja veieu la festeta de l'hortet que li diuen, on a més, tota la canalla avui s'endurà un test, com hem dit, amb una planta a casa seva. Doncs veient com els més petits de la casa treballen a l'hort, nosaltres marxem, però tornarem la setmana que ve amb més històries, amb més entrevistes i amb més reportatges dels 33 municipis de l'Anoia. Que vagi bé la setmana i fins aviat. Adéu-siau.